Què tal si parlem de la veu? Sí, d'aquesta segona veu. Aquesta veueta en off que tots tenim a dintre i que de cop i volta, quan ens equivoquem, molts cops acaba anant en contra nostra. I la pregunta és, per què? És el nostre alter ego, és el Pepito Grillo, és la segona veu, la veu en off, és tot el que em posa, el que ens han transmès en l'educació de tota la vida, doncs sí, són totes aquelles coses que de fet ens han ensenyat. I la pregunta és, per què ha d'anar aquesta veu en contra meva? Quan resulta que podria ser la meva millor amiga o el meu millor amic. Per què jo m'he de matxacar? Quan resulta que en un moment donat en què un company o una companya cometria un error, cauria, jo aniria i l'animaria a aixecar-se, l'estimularia i li diria, vinga, endavant, repeteix, no passa res, perquè no ens ho diem a nosaltres mateixos. D'on surt aquest històric? Potser aquí reflexionem. Psicològicament és important saber d'on ve i saber que podem canviar-ho. Penseu-hi. L'altra veu ha de ser la nostra millor amiga. Tingueu-ho en compte.